Enric Oliver, d'ERC, va ser investit alcalde de Cardedeu gràcies als vots de la seva formació, la CUP, CiU i Gent pel Canvi, és a dir, 13 dels 17 regidors de l'Ajuntament. Tot i que Esquerra i la CUP estan en negociacions des de la setmana següent a les eleccions, els dos partits encara no han tancat un acord de govern. Amb dues candidatures, amb dues llistes, tenen assemblees i això també ho provoca que els timings siguin els que han de ser. No ens preocupa, ho anem fent, ho estem anant treballant. Avui no podrem explicitar que la CUP està a govern, però esperem poder-ho fer les properes setmanes, perquè realment creiem que, el que ens demana el cardedeuenc és que ho fem. De fet, el mateix dissabte, ERC i la CUP van emetre un comunicat conjunt explicant el punt en què es troben les negociacions. Acabar de concretar les prioritats dels programes i definir les regidories del govern municipal són les qüestions a resoldre. Aquest pacte de govern entre les dues forces més votades al municipi comptaria amb els 5 regidors d'ERC i els 4 de la CUP.